Llavors ara, doncs, si voleu fer alguna intervenció, alguna pregunta, entre la Clara tenim alguns minuts, si voleu explicar alguna experiència, algun dubte que tingueu, doncs podeu fer-ho. Jo tinc un dubte, comentar-lo que s'ha de tenir en compte els dues vessants, no? Però el dubte és aquí. Que per una banda el producte ha de ser de cultiu ecològic, però ha de tenir en compte, no, doncs que no hi hagi explotació laboral, que hi hagi una relació amb el consumidor, que es faci tot de manera horitzontal. La meva pregunta és, això és possible i que després el preu no acabi sent un producte elitista? Perquè és l'experiència que tinc jo, és que al final tot aquest tipus de producció acaba tenint un sobrecost que és dificultós per la majoria de la població poder-hi accedir. No, una mica, bueno, ho fem entre les dues. Una mica també aquí cal tenir en compte el diferent tipus de producte. Per exemple, en el cas, per ser realistes i francs, en el cas de l'obrador Sisqueta, no? Que és una recuperació d'una raça autòctona que porta molt treball associat a darrere del producte, els productes acaben sent, els productes tèxtils que surten de l'obra de Xisqueta acaben sent d'uns preus que són absolutament fora de les possibilitats de consum de la població. O sigui, òbviament un jersei que costi 150 euros doncs no és un producte, no, que sigui accessible en aquest sentit. Però també hi ha tot el punt que plantejàvem, que és el fet del canvi cultural i la forma de consum que tenim, i és que quan tu planteges una cosa així amb projectes de horticultura, per exemple, el preu d'un enciam generat en unes condicions de no explotació i adequades de la interacció amb el medi ambient, etc., la diferència de preu no és tan significativa, diguéssim. Clar, a mesura que vas pujant a la cadena, no? A mesura que vas parlant ja de productes alimentaris associats a bestiar, com que l'eficiència en la transformació és molt baixa, aleshores, clar, es disparen molt de preu. Bueno, però és que també hi ha una altra qüestió, que és que és obvi que no podem estar consumint 4 o 5 cops per setmana carn, no? Llavors, en aquesta transició també ens adaptarem, diguéssim, i al final no, crec que en aquest sentit acaba sent accessible si tu no el vols consumir en una determinada freqüència. Vull dir que també hi ha aquest punt. Sí, de fet hi ha un estudi d'agricultura, una revista bastant referenciada en el que és el sector de l'agroecologia i la producció ecològica, que pot ser més o menys discutit, però és el primer estudi que es fa a nivell de Catalunya, a nivell de Principat, sobre aquest tema, i es garanteix, doncs, que Catalunya, dintre les fronteres principatines, podrien ser sobiranes alimentàriament. Sota quin concepte? Sota un canvi radical de dieta de les persones que habiten Catalunya, no? És a dir, és impossible pensar que una dieta com l'actual pot sostenir, o sigui, un territori pot sostenir una dieta com l'actual i que és accessible econòmicament una dieta com l'actual, comparativament i econòmicament, no? Això per començar. Segon tema que jo també vull afegir i que torno a parlar de la raó. O sigui, l'activitat agrària com a tal, a dia d'avui, és una ruïna. O sigui, és una ruïna. No, ningú es fa ric fent el pagès, a no ser que tinguis 1.000 hectàrees, contractis persones, sobretot migrants, sense papers, en unes condicions de merda, i a més facis un producte per a la gran indústria que et té integrat i per tant et té sota cap concepte amb participació activa en el que és el que fas i com ho vens, etc. No? Si tu vols ser un pagès independent, no? Superemprenedor, fer producció diferent, alternativa i comercialitzar en circuits curts, doncs tens pocs números per acabar sent ric. No? Això és evident, vull dir, això és així. I tots sabem i coneixem pastors, pastores, pagesos que han arriscat molt i que al final estan vivint en unes condicions bastant precàries. No? Per tant, jo primer reivindico la dignificació de l'ofici pagès com a tal, com a ofici, com a vida, com a forma de vida, ja més enllà d'una professió o d'un treball assalariat, això no és la pagesia, no? Canviar el concepte.
I després, per això, jo crec que hem de reivindicar eines com la renta agrària pagesa o com a fórmules d'ajuda mútua i d'impuls des dels municipis, des de la Generalitat, des d'on sigui, per donar més seguretat econòmica i una vida més digna a les persones que fan aquesta opció de vida, que al final reverteix positivament el territori, la salut, etc. I un altre tema per afegir finalment. És un mite que hi ha productes ecològics més cars que els convencionals. No en tots els productes, com era el roc, ni en tots els àmbits. Però depèn de la forma com tu compris i depèn de quin producte estiguem parlant, és un mite que sigui més car. Segons on compris el producte i segons com el compris d'embalat i de preparat, és molt més car un producte convencional comprat al Mercadona, i abans ho parlàvem, que un producte comprat de pagès al mercat municipal del teu poble. El que passa que com que ens ho han venut un mite i ens l'hem cregut i l'hem alimentat, doncs acabem pensant que realment és més car. No? I quan pensem en el rendiment que té el producte a nivell de grans, de nutrients, etc., si féssim un càlcul allò objectiu i matemàtic, acabaríem veient que no és més car. No? El que passa que aquí també s'han de començar a trencar una mica els tòpics. No? Clar, òbviament també si vols tomàquets al mes de febrer produïts ecològics, seran molt més cars que els que complís de convencional. I això, clar, també hi ha tota aquesta qüestió de quines escales podem incidir, no? O sigui, quan tu planteges des de nivell local, segurament per resoldre aquests conflictes que trobes, de conflictes de preus, diguéssim, hauràs de plantejar estratègies més de com incideix l'Ajuntament en aquest sentit, però després és això. Un dia ho deia el Busquets, com no? Que plantejava del plan de, bueno, és que per què tenim por a plantejar que haurem de posar arancels, és obvi, vull dir, i és obvi i és saludable, i una de les coses que jo veig en la sobirania alimentària que té és que és molt internacionalista, en el sentit de que el greuge que estem generant als països del sud global és en gran part, per una banda, l'extractivisme que estem realitzant allà, però en gran part també pel model d'agricultura que estem generant allà i la despossessió i l'acaparament de terres que s'està fent en aquests països. Plantejar una estratègia de sobirania alimentària és absolutament internacionalista perquè estem deixant de generar aquell greuge, aquest dumping que s'està fent amb els preus i totes aquestes agressions que estem fent. Jo, si em deixeu afegir una cosa que en aquest tema, o sigui, la qüestió de que els productes ecològics o que els aliments, no, siguin elitistes, des del meu punt de vista és una creença totalment intencionada i elitista, en el sentit que, per exemple, abans els mòbils a tu te'ls donaven gratuïtament i tu tenies un mòbil gratuïtament. En el moment que les empreses van decidir que el mòbil els consumidors l'havien de comprar, ningú dubta en gastar-se 300, 400, 500 euros en comprar-se un mòbil, no dubta ningú. Llavors, bueno, en aquest sentit, interessa, no?, que la gent es gasti més amb aquests aparells, amb aquestes noves necessitats creades, perquè fins fa 10 anys això no existia. Llavors, clar, o sigui, el que hem d'entendre és tot una mica el fet de l'educació, que fins ara no ho hem estat fent bé o, no, o només ens hem fixat en el que és el preu econòmic, no el preu social, el preu cultural, el preu, etc. I llavors és recuperar, no?, el fet de, no, és que fins ara hem estat pagant molt menys del que hauríem d'haver pagat pels aliments. Llavors és una qüestió de prioritat. Si tu tens diners per gastar-te amb un telèfon mòbil, és perquè la teva prioritat en aquell moment és aquella, i no vol dir, doncs, que, bueno, sí que te'ls pots haver gastat amb, o sigui, la teva prioritat és l'alimentació, doncs t'has gastat amb l'alimentació. Però, bueno, o sigui, ara mateix, en la situació, amb la tessitura que ens trobem, doncs, evidentment, no interessa, no?, que ens gastem més diners en aliments, interessa que ens els gastem en d'altres coses. Algú més, en Joan? Sí. Bueno, volia dir que posem 10 minuts, si de cas, per tancar aquest bloc, que no es faci tard. Llavors, hi ha dues paraules demanades, que parleu amb altres dos, si cal, si vol algú més. I llavors ja passem al segon bloc i al final, si tenim temps, ja farem menys. Bé, jo una mica escoltant tot això, crec que tenim una sobirania per guanyar, que l'hem perduda totalment, i que per la seva carga simbòlica amb el tema de l'alimentació és molt important, que és la sobirania del pa. I precisament aquí tenim la Frida, la tenim aquí a Vallmoll, a l'Alcamp, i la tenim a la Conca de Barberà, a Sarral.
a mi quan em van dir algunes dades de la Frida em vaig quedar esgarrifat. La Frida produeix aquí a Vallmoll 70.000 barres diàries per hora, i això 24 hores al dia. D'aquí a Vallmoll surten cada dia un centenar de camions frigorífics de pa. Aquí a Vallmoll hi ha 7 línies de producció, una de les línies de producció es dedica íntegrament al Mercadona. És a dir, que tot el pa que es ven al Mercadona, tot surt d'aquí a Vallmoll. Esclar, hòstia, vull dir, ens estem fotent pa. No ho sé, ara em sembla que per un euro te donen un fotiner de bar, no? Però bueno, el pa que ens estem fotent, doncs, ha donat tombs. Potser el millor ha donat tombs per tot Europa. Val? És a dir que, clar, és una sobirania plantejar-nos, però la seva càrrega simbòlica, per allò que ens deien, que et guanyaràs el pa amb el suor del teu front, o que la canalla ven amb un pa sota el braç. No? Doncs, hòstia, vull dir que els expliquin a la Frida, això. Jo el que vull dir és que des de la sobirania alimentària, en el fons, constantment ens estan enganyant dintre amb la publicitat el que hem de menjar. És a dir, probablement el que mengem avui en dia no té res a veure amb el que menjam fa 10, 15 o 20 anys. És a dir, la publicitat ens diuen que el berenar ideal és menjar el Kinder Bueno. I els nens mengen Kinder Bueno perquè dintre hi ha un regal. I probablement qualsevol dietista del món te diria que no, que està superlluny del berenar ideal. I aquí també hauria d'haver una denúncia i una crítica. I la sobirania, la falta de sobirania també és quan entres al Mercadona, jo veig molt poc, no? Però quan entres al Mercadona i està tot calculat perquè tu consumeixes el que ells volen i com volen. Jo quan el poc que vam al supermercat veig el que porta el carrer davant i veig que no porta aliments, que porta coses que dius, hosti, aquest tio com es fa un sopar o un dinar amb això? Perquè jo no m'imagino. I sovint són molts pocs productes frescos i molt avalorats i molt poc sants. I hòstia, ens estem jugant la salut, ens estem jugant de tots, la salut de tots en aquests productes. Tu pagues per la merda aquella, els residus que són el doble o el triple del producte fresc. Hòstia, m'he estat jugant els meus quartos amb això també, saps? És a dir, hi ha una sobirania que ens estem deixant i que és més barat perquè és el que ells volen. Perquè jo fer una massa de pizza em costa molt més barat que una pizza de casa de Radellas. El que passa és que, clar, una pizza ecològica feta no sé què, probablement és més cara que una pizza de casa de Radellas. Però fer la massa és un deu euros. Ells mateixos te diuen com has de consumir, com has de comprar, com has de no sé què, i després encara tenen collons de dir-te que això és més barat. És que no té cap mena de sentit. Bé, no, només un parell de punts, perquè o sigui, no només és a nivell econòmic on te miren, sinó que és a nivell moral on te miren. Perquè, per una banda, o sigui, tu intentes muntar-te per tu mateix, tu intentes fer unes coses doncs, que creus que èticament és molt més ètic, diguem-ho així, però per altra banda veus que cauen cooperatives, per altra banda veus que no només cauen, sinó que s'emporten tots els estalvis de com ha passat a Cambrils últimament. També el que passa és que a l'hora de tu normalitzar-ho, a l'hora de fer-ho per tu mateix, diguem que et trobes amb una burocràcia, amb uns certificats, amb una normalització del que tu vols fer pròpiament per ser autosuficient i autogestionar-ho, que no t'ho posa gens fàcil i és més, abans de començar ja tens aquest hàndicap moral o de baixa moral d'intentar-ho fer per tu mateix que et mira per dins. Vull dir, o sigui, intentar començar-ho ja és la batalla ja la tenen guanyada a nivell ideològic. Llavors, vull dir, és un esforç que s'ha de fer col·lectiu en quant a educació des de ben petits per donar-li un valor afegit, que és el que deia l'Algú, amb aquest hàndicap que ells intenten i que ja tenen inoculat en el nostre sistema. Completament d'acord amb totes. Aquí tens un pastisser, jo crec que el tema del pa, si no pots viure de pagès, tampoc pots viure fàcilment de pastisser.
I amb tot dir, i això quan ha parlat jo ho volia comentar, cada vegada hi ha més projectes on projectes familiars o cooperatius, l'Aresta per exemple és un exemple ben bonic, no? De persones que estan optant per fer pans amb varietats de cereal diferent, no? Com per exemple els cereals que recuperen la gent de la Garbiana, no? També cooperativa, i que cada vegada tenen més èxit aquests projectes, no? Per tant, benvinguts siguin. Jo crec que la gent no és tonta, la gent se n'adona que és un fracàs, no? Haver d'anar a comprar el pa barat a les gasolineres, i per sort, no? Cada vegada hi ha més projectes, no? Per tant, jo crec que tenim un futur en aquest sentit prou positiu, i em trec a la red davant tota aquesta gent que us atreviu i que us llanceu a fer de pagès, perquè sou herois i heroïnes, i endavant, no? Ja està. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies.